La veritat és que som una entitat molt jove, vam néixer el 2006, fruit de la unió del Ball de Bastons i de les Gralles del Baix Penedès. Durant aquest projecte, en la creació de l'embarcada, s'hi van afegir gent que volia ballar Ball de Bastons. El Ball de Bastons estava complet i va sorgir la idea de crear nous balls. I va sortir el Ball de Pastorets i el Ball de les Gitanes. I al llarg d'aquests 6 anys que ja portem, al maig farem 7, han anat sortint diversos balls, com el panderos, valencians, tots els balls infantils, les cintes, pastoret... Han anat sorgint fins a arribar a ser 9 balls i la secció de gralles. La cultura popular aquí al Baix Penedès ha estat molt arrelada, no? I sempre ha funcionat prou bé. Però sí que és veritat que no només ho veiem nosaltres, sinó que des de fora també es pot palpar que hi ha hagut una gran demanda de gent al voltant de la creació de l'embarcada. Clar, s'han anat creant nous balls i la gent hi volia entrar. I ha sigut també una forma de nouvinguda de gent que no era de tota la vida aquí al Vendrell i que arrel de ballar en una de les nostres seccions s'ha involucrat més en la vida cultural del poble i a la vegada que s'integren dintre i conèixer gent i tal. Fins l'any passat sí que és veritat que ho fèiem que l'amic del teu amic vol treballar, vinga, que vingui un dia amb un assaig i ja està. Perquè clar, ha sigut un procés que feia falta, al principi també feia falta gent i la gent s'engrescava. Però ara justament tenim molta demanda de gent. Llavors, l'any passat ja amb els nens, ja fa 2 anys amb els nens vam dir que havíem de tancar la llista d'espera. Hi havia una llista d'espera que l'havíem de tancar perquè aquella llista creixia i creixia i gent que pràcticament acabada de néixer, els pares ja apuntaven al seu nen perquè pogués ballar amb un dels balls infantils. I llavors vam establir que amb els balls infantils es faria per tema de punts, com les escoles. Si tens un germà dintre tens X punts, i si ja balles amb un altre ball tens més facilitat per passar amb un altre ball. O sigui, va per punts, els criteris són puntuals. I després els balls d'adults, en comptes d'aquest tema de l'amic, per convocatòria pública. L'any passat ja ho vam fer, ho vam anunciar als mitjans de comunicació i la veritat és que vam tindre molt bona resposta. Vam arribar aquí, si la convocatòria pública era a les 5, la presa de decisió, a les 3:30 ja vam passar per aquí davant i ja hi havia gent esperant a la porta per poder-se apuntar. Ara estem creant un consell d'entitats aquí al Vendrell, que l'embarcada una miqueta també és la que en un principi ho va promoure i s'està involucrant molt, que un dels objectius principalment d'aquest consell d'entitats serà aconseguir un local. Hi ha un local que compleix tots els requisits, que fàcilment el podríem aconseguir i estem lluitant per intentar que ens el cedeixin. A canvi oferiríem totes les activitats que fem i la reestructuració del local, perquè és els antics jutjats que ara està tancat i no hi fan res i allà hauríem de renovar tot el local i fer les obres pertinents. No només aniríem l'embarcada, sinó també està contemplat que hi ha la banda, els gegants i fer una illa de cultura, perquè justament en aquell edifici es toquen a l'edifici de foc, on estan totes les bèsties de foc, i on està l'edifici dels castells, dels nens del Vendrell. Llavors seria una illa sencera de la cultura popular del Vendrell. Les relacions existeixen, nosaltres tenim molt bona relació amb tota la gent de Vilanova, per exemple. Hi ha una persona de Vilanova que pràcticament és la que ens ha ensenyat la meitat de tots els balls, la que ens ha creat la música. Hi ha molt bona relació, però jo crec que es podria millorar. Hi ha fer algun tipus de coordinació conjunta entre totes les entitats de cultura del Penedès per intentar, sempre quan vas més unit és molt més fàcil trobar solucions als problemes o qualsevol cosa que pugui sorgir. I el nostre objectiu també una miqueta de cara als propers anys és rebaixar una miqueta la dependència de la subvenció de l'Ajuntament, perquè veiem que cada vegada anirem a pitjor
sempre estem batallant que si no paguen quan toca, d'avançar cèntims, la gent està pendent de que no has pagat això encara perquè tu estàs pendent de rebre la subvenció. Llavors el que volem fer és rebaixar la nostra dependència de la subvenció i apujar els ingressos de la resta de l'activitat.